des de l'estadi de l'Sporting Gavà per veure aquesta apassionant jornada de Lliga entre Sporting Gavà i Anguera. Avui no pot venir Jordi, però sí que tenim de reforç el jugador Geri Gerard, que quan va venir amb nosaltres va marcar un hat-trick, així que ens va donar molt bon resultat. Esperem que tot vagi bé, que aconseguim la victòria. I res, salutacions al Quim, a qui li dediquem el partit, com sempre. I res, felicitats pel delegat, que va ser el seu cumple aquesta setmana passada, i per mi mateix, que va ser el meu cumple també fa un parell de dies, 3 dies. I a punt de començar el partit. Anem a posar una miqueta més això així. I el partit ha començat. Primera, recuperem la pilota, és Nahuel. Nahuel cap a Evan, Nahuel, molt bé, Nahuel, Ilias i pilota que recuperem. Banda que treurà l'Sporting Gavà. Pilota que treurà Arnau de córner. Una altra vegada i nou córner. Gol. Gol de Moja, de cap. Primer remat i primer gol. De moment 0-1 al marcador, gol de Moja. I bueno, comença bé la cosa de moment. Esperem que segueixi igual. I a córner. Centrada una altra vegada, a veure Nahuel, torna a centrar, pilotada a la cara i va cap a saque de banda. I gol. Segon gol al marcador. Així que rectifiquem això. 0-2 al marcador. De moment sembla pas plàcid el partit. Quin ha marcado? Carlitos. Estava aquí col·locant la sombrilla. La meva sombrilla fa fantàstica perquè no doni el sol, amb la calavera. És Nahuel amb la pilota, Nahuel cap a Carlitos que torna a enviar cap a Evan i és pilota per nosaltres.
Sí, exacto. Se van y van. Una aurora cap a Ilias. Ara sí. Ilias. Ai, Ilias, no la perdem aquí. Ilias, Carlitos, Carlitos, Nahuel. Cuidado, Nahuel. Nahuel, Evan. Evan, una aurora. Una aurora, se'n va amb la pilota. Ai, si passa. Ilias, Carlitos. Directament fora. Vale. Ah, espera, que això està molt, molt gran. Ho fem més petit. Vale. Pilota que Aitor deixa per Arnau Roura. Cap a Ilias. Ilias. Carlitos a la paret. Ilias i Salimba. Pilota de banda per l'Sporting Gavà. Ilias talla. Nahuel, Evan. Evan, Arnau Roura. Arnau Roura, Carlitos, Carlitos, Ilias, Omà. I és pilota per nosaltres, bueno. Pilota que treu. És Nahuel, que se'n va amb la pilota. Cap a... que arribarà a les mans del nostre porter Aitor. Aitor, Ilias. Deixa sortir la pilota. Pilota, vale. Ai, cuidado. Fuera juego. Fuera juego, sí, sí. Fuera de lloc, molt clar. Arnau Roura. Se la toca Aitor, Aitor se'n va... Arnau Roura se'n va amb la pilota. Cuidado, Nahuel. Nahuel i Ilias. A veure, moja, moja, cap a Evan, Evan, que té... Ui, és... Molt bé, molt bé. Té que obrir cap al defensa de l'Sporting Gavà. Ilias. És Carlitos, Carlitos que s'emporta la pilota, però... Ha picat falta en contra. Primer quart,
portem uns 9 minuts i mig aproximadament, 0-2 al nostre favor, però no ens... Vale, Carlitos, molt bé, això, aquí està. Ai! Oh! Portengava, que talla Evan, amb contundència. Mojada se'n va, cap a... Protegeix la pilota, cap a Evan. I ahí, golazo de Elias, molt bé, Elias. Que està marcant bastants gols amb xuts des de fora. Que la... ¡Ay! Directa, ai, bueno, acaba Carlitos per rematar-la. Ilias, Carlitos, Nahuel que inicia el contracop. Se'n va sol, ui! Evan i pilota al nostre favor. Pilota que arriba a Evan. Evan, Ilias. Molt bé, i... Oh! Oh! Avui ja ha estat el quart, no ha entrat. De moment, la superioritat és bastant manifesta per part nostra. Recordem que tenim el quart equip, el que va quart a la classificació, a 5 punts. I nosaltres estem empatats amb el CP Sarrià, que està a 5è. Per golaveraix anem darrere, anem 600. Si quedem baix de principi de temporada, que queda entre els 5 primers, aquesta lliga seria molt bon resultat per mi, tenint en compte els equips que hi ha. I... crec que és... que és així. S'ha fet mal... sembla, Carlitos, però ja es va recuperant, val. Torre davant d'Ilias. Ilias, Carlitos, Ilias. I això anirà a corna, molt bé. Corna que segurament treurà Nahuel, que és l'encarregat de xutar els corners de l'esquerra del porter. Ui, quasi. Per una, hauria estat una miqueta més enrere, situat en treva. Partit plàcid per Aitor, que pel que veig no han xutat, no sé si han xutat una vegada, com a molt, i tinc els meus dubtes.
Vale. Evan Calatalla. Evan Nahuel. Nahuel Roura. Arnau Roura. Ahí Arnau Roura se'n va. Va tot sol. Moja. Centrada. Calatalla. Uix, quasi. També. Pilota que teurà de porteria. Sporting de va. La planten al bord de l'àrea gran, no sé jo. Posat al cap, Nahuel. I final d'aquest primer quart, que arribem al resultat de l'Sporting de va. 0, Anguera, 3. Canviem la de sempre parat això al marcador i us deixem uns moments de privacitat i de seguida tornem. Bé, tornem a estar aquí per veure aquest partit. Recordem, anem guanyant 0-3, ara començarà el segon quart. Hem tingut a Gerard a la banqueta primer quart, ara s'asseu Evan i surt Gerard. Ai, que quasi aconsegueix tocar la primera pilota, però... Pilota en llarg, que tallarà, se la deixa amb el cap Nahuel per Aitor, que se la deixa per Ilias a Gerard. Molt bé, Gerard, molt bé, molt bé. Arnau Roura, Carlitos, que deixa cap a Gerard, Carlitos, centre, ai! Ha estat bé, hem salvat la rematada. Ja és treu de la porteria. Ilias que ho calla. I aconsegueix un saque de banda l'Sporting de Gavà. Oh! Vale. Ha passat amb un però no amb un altre, i és falta. Teu Ilias cap a Gerard, Carlitos, Gerard. S'ha avançat molt, però l'ha recuperat. Oh, i ja està. Es moja. Moja cap a Gerard, que no pot parar. És la pilota banda per l'Sporting, que treurà de banda. Hay otro moja. Vale, Carlos. Ay, ya estaba muy bien, pero hay otro moja y otro sí. Y otro Gerard. Sí. Oh, falta. Vale, Nahuel que talla la pilota y se va. Intentará hacer la asistencia. Gol, golazo de Nahuel, 0-4 al marcador, tothom esperava la sentada i ell amb molt poc angle ha aconseguit el 0-4. Segon quart, 0-4 al marcador, està sent bastant tranquil el partit de moment i esperem que segueixi així.
Home. Banda que té l'Esporting davant. Carlitos que se la treu de sobre. Molt bé, Gerard. Cuidado. Vale, no, és que aquesta pilota sense problemes per Aitor. La podia haver deixat perfectament. Ilias. Ilias cap a Carlitos. Carlitos se'n va sol Nahuel amb la pilota. Xuta. Ui! Quasi. Quasi entra el cinquè. Un moment força bé. Serà córner que traurà. Que traurà Arnau Roura. Les Torres al davant per rematar. Ui! Saca de puerta, no sé, jo crec que ha tocat amb el cap d'un de l'Esporting Gavà, però bueno. Si així ho entén el... Vale. Tenen moltes dificultats per treure la pilota jugades de l'Esporting Gavà. Veus? Molt bé, Gerard. L'ha perdut. Llàstima, però no passa res perquè de seguida reben la pressió dels nostres jugadors. Recordeu que si us agrada el meu canal, subscriviu-vos, poseu-me un like, algú al chat, no sé, alguna coseta. També m'agrada. I... Ui... S'ha tocat. I res, la propera setmana bueno, estem aquí al partit d'aquest. Cuidado, vale, molt ben tallat per Gerard. Per, ai, Carlitos. Molt bé, el nou Roura. La protegeix. Vale, falta, era falta claríssima, no? Portava allà, ui, estava enfocant no sé cap a on. I és falta que treurà Ilias. Segurament amb llarg. Cap a... Bueno, hem guanyat metres. És banda per Anguera. Carlitos. Molt ben sortit, Aitor. Vale, Carlitos. Que se'n va cap endavant, cap a Mosca. Tens el passe. Pots passar l'enrere també, eh? No està prohibit. Vale, banda, que recupera Nahuel. I que xuta amb llarg. Se la dones. Vale, serà la banda per... Va. Què és? Saque de porta per nosaltres. A la pared.
Estan intentant pressionar una mica més, el Sporting davant. Amb poc resultat, de moment. Cuidado. Cuidado. Moja. Es veu que a l'altre equip hi ha una altra Moja i una altra Gerard, també. Oh. Ilias. Oh. Uf. Vale, molt ben tallada per Ilias. Ha tocat pilota. És Gerard, Gerard, que se'n va sol. Xuta. Ai, llàstima. Molt bé, Gerard. Gerard una altra vegada. Molta classe, aquest jugador. Tot i ser un any més jove. Jugador de primer any, que ho fot molt bé. Que ja va venir amb nosaltres en un partit, va marcar un hat-trick i té molta qualitat, per mi. Un dels millors reforços que hem tingut aquest any. Recordem que el B, federativament A, no es pot reforçar aquest any, perquè federativament és A, encara que sigui el B. Abans, sempre que ens venen reforços, han de ser com a mínim del C, és a dir, un any més jove la majoria. És falta que xutarà. Oi. Torna. Amb la qual cosa es nota molt un any de diferència. Però bueno, amb aquest jugador, amb Gerard, no es nota que sigui un any més jove, la veritat. Clar, està muntat així perquè nosaltres reforcem el B federativament A. Però clar, nosaltres que som la federativament B, tenim que rebre reforços de l'equip que juga a segona. Equips que juguen a segona i que normalment són un any més joves. Però es nota molt. Tenint en compte que som una plantilla molt curta, que som 9 jugadors dels quals tenim a Quim de baixa des de fa molt de temps. Una abraçada, Quim, t'estimem. Míralo, míralo. Ui, el veia dins. Només que ens falti un, ja estem en quadro. Com ha passat avui, que no ha pogut venir Jordi. I clar, i com ens passarà la setmana que ve, que tenim 3 baixes, recordem, perquè tant Arnau Roura com Carles Simó o Nahuel Boldú pues estan també a l'escola del Barça, se'n van a jugar al campionat de l'Àlamo a Madrid, amb la qual cosa no poden ser-hi al proper partit contra Sant Andreu el dissabte. Esperem que els reforços que vinguin serà complicat. Recordem que el Sant Andreu crec que va últim o penúltim, però clar, són 3 baixes importants i a sobre Gerard, crec que l'equip de Gerard, que és el que està avui, juga el mateix dissabte. Recordem que a més ha de passar, han d'haver-hi 24 hores, ha d'haver-hi un dia de diferència entre un partit i un altre. Tots els que juguen el mateix dia, d'equips d'Anguera, no poden reforçar-nos. I el B federativament A tampoc ens pot reforçar, perquè per això mateix, perquè és A federativament. Molt bé, Aitor, amb seguretat. Pilota que deixa per Ilias, que l'obre cap a Nahuel, Roura, Carlitos, ai, una miqueta forta, vale, el 34, que té molt de cos. Molt bé, Ilias traient la pilota i Moja robant-la. Moja cap a Nahuel. L'ha recuperat, no la, això està molt bé. Intenta l'autopasse. I recuperant la pilota. Ilias cap a Carlitos, que la para. Estan... És banda, no falta.
aquest segon quart. 0-4 en el marcador. I de moment la superioritat és bastant manifesta per part nostra. Ai, estic enfocant amb l'altra posta. Cuidado. Vale, pilota. Cuidado. Cuidado, Ilias. No et dormis. Vale, vale. Vale, Gerard. Una pilota. Final d'aquest segon quart, que arribem al marcador de 0-4 a favor d'Angera. Canviem aquí el quart per deixar-lo preparat pel tercer quart i us deixem amb uns moments de privacitat i de seguida tornem. Bé, tornem a estar aquí preparats per veure aquest tercer quart d'aquest interessant partit i de moment plàcid que juguen tercero. No és que hemos cambiado de campo. Sí. Han descansado muy poquito ahora. Vale. Ara han canviat de camp, Aitor al fons de la imatge i el porter de l'Sporting Gavà més proper a nosaltres. Teu Sporting Gavà del mig centre. I una de caps, ahí Evan, vale, Evan, moja, ahí, perdó de pilota, vale, la recuperem, molt bé, moja. Recordem que n'hi ha un moja i un Gerard també a l'equip contrari, molt bé, Nahuel, ai, vale, Evan, també s'ha de jugar cap enrere, de tant en quant. Vale, molt bé, Gerard, esteu, ai, ara... Ha sigut molt generós, massa generós aquí Gerard, perquè tenia el xut. Portin Gavà, la para moja amb el pit. Sembla... No, però tensa el pas, sí. És molt bé. Evan, molt ben tallat per Nau Roura. Pilota que treurà de banda Sporting Gavà. Aitor deixa la pilota perquè la puxi a Nau Roura. Nau Roura, molt bé. Gerard, ai, llàstima. Pilota que intenta ajudar l'Sporting Gavà. Molt bé, la talla moja. Oix, vale. Gerard. Gerard, Carlitos, no sé si era fuera de juego, de moja, pero bueno. Corner que traurà Nahuel, per l'esquerra del porter, contrari. Tots els corners per l'esquerra del porter contrari els treu Nahuel des de fa temps. Marca jugada. Sembla que farà jugada rasa, perquè no, sí? I, oh, que bé! Sí.
Portinga va, talla Evan, Portinga va i pilota a banda. Banda que treurà Gerard, que ha fet molt bon partit. Recordem que ara està descansant Ilias. Vale, pilota per nosaltres. És banda. Banda que treurà Gerard. I... oh... Arnau Roura i ha tret una falta. Ja ha pitat. Fuera de juego no era. Cuidado. L'ha tocat, però no ha sigut suficient, Aitor. 1-4 al marcador. Moja cap a Nahuel. Nahuel obre cap a Evan. Evan, Nahuel, novament. Nahuel. Gerard, ai, i falta. Falta, ja t'haurà l'esportin de va. En contra i molt ben aturada per Aitor sense donar opció que se li escapés de les mans. Gerard, Nahuel, cuidado Nahuel. Nahuel, Evan, Nahuel, Gerard, cuidado Gerard. Vale, pilota per nosaltres. Novament. Banda que t'haurà de llorar. Vale, molt bé. És Nahuel. Ois. Pilota que surt a banda per al nostre favor. Arnau Roura, que se la deixarà a Gerard perquè té Gerard de banda. Vale, Nahuel, se podia... Evan. Molt ben protegida la pilota per part d'Arnau. Sembla que s'ha fet mal. Ha rebut un cop. La càrrega. Mira, tienes té extra, ¿no? Té extra, sí, el justito que me faltaba. Es que Rubi está tomando mate. Ah. Qué curioso, ¿no? Sí. Hay de todo en la vida del señor. Uy. A ver.
que ha pitat. I ara l'emportaven, no ha deixat l'avantatge, vale, li havien fet falta, però s'anava amb velocitat. Nou Roura treu la falta cap a Evan, al lateral, una altra vegada Nou Roura, novament cap a Evan, que se'n va. Mira, ui, si arribes, no arriba a estar al 6, això era mig gol. Vale, caurà davant d'Evan. Està Ilias per rebre la pelota i Nahuel. Que és qui rep, cuidado. Evan, molt bé. Ai. Vale. Gerard. Ai, ai, ai. Vale, pilota que agafa Aitor cap a Arnau Roura. Gerard, molt bé, Gerard. Així, cop de cop. Vale, Nahuel. Que té la pilota, que es l'emporta Evan, oh, ja ha pitat la falta. Que le hizo falta, por eso iba a estar villado. Se cayó porque iba desequilibrado por la falta. Que està a portar una lluita infernal amb Carlitos. Sí. Xuta. Ui, pilota a córner. Córner que teurà, com o no, Nahuel. Que treure el corna perquè remati algú. Ui. Nahuel moja. Oh! Son las que van al monigote. Hemos tenido, para marcar, pero bastante más que ellos. Vale, pilota para nuestra favorable para nosotras. Oh, moja. Algú que remati, no. Molt bé, Gerard. Molt bé, Gerard. És igual, Carlitos, Evan, Carlitos. Nahuel, que controla la pilota. Molt bé, ay, por poquito. Estaba empujando con la cámara a ver si llegaba, pero no. Que planta en el borde de l'àrea aquí. Al no haver-hi àrea petita, l'àrbitre pues, deixa que treguin des del borde de l'àrea gran. Falta. Normalment, si àrea petita, les saques de porta s'han de treure des de l'àrea petita. Des del borde de l'àrea petita. Però com que no hi ha àrea petita, pues, està des del borde de l'àrea gran. Es permet, ho permeten. Thank you.
falta perillosa. Nahuel i Carlitos a la tanca, els dos més petits. I, vale, pilota molt ben agafada, sense problemes per Aitor. Xut en llarg. Pilota per Moja, que la para. La deixa en cap de Carlitos. Oh! Oh! Vale, Carlitos! Ara entra. Corner, una altra vegada, que traurà Nahuel. Sembla que amb llarg perquè remati algú. I pilota a banda. Evan, anem amb la pilota cap a... Oh! Ha tenido miedo de darle al portero. Falta. Falta que xuta el 6 del Gavà. Molt bé, Arnau Roura. Moja, Evan, Nahuel. Pilota en llarg. Arnau. Final d'aquest tercer quart. Tornem amb el resultat de 1-4. Bolanguera. Però amb la sensació de que podíem portar més gols. Ara us deixo amb uns moments de privacitat i de seguida tornem. Tornem a estar aquí. Ja tienes que tener un paraguas. Eh? Sí. Paula, ¿quieres un paraguas? Que se lo sé. Vale, pilota. Dois. Vale, és el nou Roura. Cuidado. Ara, qui descansa ara? El nou, no? Ara està descansant de Nahuel. En este cuarto descansa Nahuel y ha vuelto a salir Ilias. Uy, menos mal, porque marcan un gol y empiezan los nervios. Porque falta rematar los partidos a veces. Vale, muy bien. Moja, ay. Sí, sí. Tú di Moja. Ahora. Ahí, Carlitos. ¡Vale, Carlito! Vale, es córner que traurà Arnau Roura. Tenim les torres, estan Gerard i Ilias al remat i més enrere Carlitos. Ahí està. I gol. Gol de Moja. Deia Ilias Moja. Ilias i Moja deia, perdó. 1-5. No ha entrat el xut de Carlitos, que era més difícil, però sí que ha entrat el remat de cap de Moja. Tinc dos gols.
Hay que buscarle un paraguas al Kevin del Sport o algo así. Y yo me pongo al lado, ¿no? Así. Claro, exacto. Y yo tengo una foto así con dos. Estos gorritos con el paraguas, ¿sabes qué? Yo tengo una foto así con dos churris en el campeonato de golf. ¿Es gol? ¿La han anulado? No, no. En el campeonato de MotoGP. De coche GP, sí. Con estas que están de esto, pues me hice una foto con las dos ahí. Pues no le des idea a Kevin porque me va a hacer que busque para güeras. ¿Eh? Claro, claro. No tiene el mismo que yo llevo el de TV3, él ha de llevar del Sport o. Vale, 1-6, ya parece que ya Sporting Gavá ya definitivamente. Vale, vale, moja. Falta clarísima. Está enfocando que ya el relax es tal que se me olvida incluso enfocar el partido, pero bueno. Es una falta clara, está cogiendo de la camiseta. Y parece que será Gerard quien chute. Venga, un golito de Gerard estaría bien. A ver. Uy, casi. Muy bien. Vale, Gerard. Volve. Volve, Gerard. Te dan la pilota. Ay, cuidado. Atenta a cuatro aquel. Vale. Ah. Pilota. Pilota, era Fighter. Irías a la pared. Pilota, batalla, Gerard, muy bien, bueno, es Nau Roura, Nau, vale, muy bien para Carlitos, y es pilota. Para el Sporting Gavá. Queda hasta la pilota de sobra. Hasta Ilias. Ilias, míralo, ahí está, ahora sí. Oh, será, no pasa re. Una así es, no pasa re. Ah, mira, torna a sortir, en aquest cas, Nahuel per Nau Roura. Falta clara.
traurà Carlitos. Està Ilya Simoja per rematar aquesta pilota i Nahuel una miqueta més enrere. Que l'ha tocat, però la para abans que surti. Veu cap a Aitor, Aitor, cuidado. Ah, ja se li ha escapat, bueno. Pilota de l'Sporting de Bà. I manos. Pilota que té ara Ilias, segurament en llarg perquè la lluiti Moja i Nahuel, a veure. Exacte, vale. Ui, estic enfocant malament. Que et falta en contra. Que té l'Sporting que va. Número 24 de l'Sporting que va. Home, alçada en tenen aquestes. Tenen un parell de jugadors molt alts. Vale, molt ben agafada per Reitor. Sense donar opció al davant de contrari. Vale, és Ilias. Ilias en llarg cap a Carlitos Clavantina, però serà pilota pel porter. Ara, Nahuel que anirà a pilotar. Pilota que se'n va per la línia de fons. Que la plantarà al borde de l'àrea. Bueno, no tant al borde de l'àrea, pot plantar aquí al borde de l'àrea. Exacte, molt bé, ja es rectifica la posició. Molt ben fet. I pilota en llarg cap a Moza, que marca el setè. Ha guanyat la posició sense oposició. Moja per marcar el seu hat-trick d'aquesta tarda, d'aquest matí, perdó. Cuidado. Vale, molt bé. És Aitor, que treu en llarg. Para. Pues venga, va, que intenta buscar el sol. Bueno, si volen perdre temps, que el perdin, si en perdem. Una set. Posarà al borde de l'àrea Aitor perquè Ilias quedi en llarg. Pilota que amb enverinada. Ui, llàstima. Pilota que ha plantat també al borde de l'àrea Sporting de Bà, perquè té el número 24 amb molta força, Massimo. Per veure si poden enganxar algun xut, alguna cosa. Pita mans de Moja. Si atacan aquí, sí.
Falta, que aixecarà el 29 i suposo que intentarà sorprendre el porter, que està col·locant la tanca. Xuta i se li va a la bala. Recordem, últim quart, guanyant 1-7, partit de Moja, gol de Carlos, gol d'Illas, gol de Nahuel i gol de... Cuidado, cuidado. Ui, però com perdem... No han pogut veure la pilota. Nahuel, que es queda amb la pilota, se l'emporta i ha pitat falta. Falta d'ellos. Segunda vez que se va al Nahuel con la pelota en velocidad y no aplica la ley de la ventaja. Jotan Jar, capa Moja. Molt bé, Gerard, vale, Evan, Carlitos, molt bé, Carlitos, xuta ahí, vale, així molt bé. Final del partit, 1-7 per Anguera i feina feta. Fins la propera jornada no estaré transmitint, jo estaré transmitint, però el campionat de l'Àlamo, on seran tres jugadors d'aquest equip, que són Arnau Roura, Carles Simó i Nahuel Boldú. Però amb la distància esperem que faci la feina els que es queden per aquí i guanyem a Sant Andreu. Vinga, fins la propera setmana.